Vilafranca parlem cada setmana de literatura infantil i juvenil. Llegir per sentir. Els dimecres a les 9 del vespre. Amb reposició els dissabtes a 2:45 del migdia. Efectivament, a aquesta hora ja ho sabeu que un cop a la setmana us parlem de literatura infantil i juvenil, o juvenil, a la sintonia de Ràdio Vilafranca, i ho fem d'una manera ben senzilla, que és parlant amb un autor o autora d'un dels seus llibres. Sovint ho fem amb autors dels textos, també bastant sovint amb autors o autores de les il·lustracions, però en alguna ocasió, de tant en tant, també conversem amb persones que han traduït llibres d'infantil i juvenil. I ho farem avui i ho farem també en les properes setmanes, perquè estem durant aquestes setmanes dedicant una atenció específica a les col·leccions d'infantil i juvenil a l'editorial Coco Books, i és una editorial que té, doncs, podríem dir que un bagatge especial en acollir obres d'autors d'arreu del món i portar-nos-les a la traducció en català. El responsable de la traducció en aquesta ocasió ha estat en Francesc Massana. Francesc, benvingut. Bona tarda, benvingut. I en concret parlem del llibre Desperta't Natura, editat per Coco Books, com dèiem, i amb una autora, pel que fa als textos, nord-americana, pel que tinc entès, i un autor de les il·lustracions, francès, també si no m'equivoco, Sí, exacte. Sí. Doncs sí, Desperta't Natura és un dels llibres que vaig traduir per Coco Books, i res, és una historieta que, bé, com ja com s'apunta en el títol i es veu molt ràpidament quan veus la portada del llibre i quan el tens a les mans, parla, doncs, el moment d'eclosió de la natura que representa la primavera, no? I d'aquí ve, doncs, el títol aquest de Desperta't Natura. En aquest cas, els textos són de la Karen Jamieson i les il·lustracions de Marc Boutavan. La traducció, per tant, entenc que l'has fet de l'anglès. Sí, el llibre originalment està escrit en anglès per Karen Jamieson, que és una autora, doncs, té de fet un altre llibre també publicat per Coco Books, que és Somnis del Bosc, en traducció, també és d'ella, de Karen Jamieson, i és una senyora que ha treballat molt en l'àmbit del foment, entre altres coses, en l'àmbit del foment de la lectura, d'introduir, de fer arribar la literatura i els textos a la canalla, als petits i no tan petits, de vegades, i que, a més, doncs, té el vessant aquest també d'autora, i que fa, doncs, la veritat és que uns textos molt, molt graciosos i molt bonics i que formen una cosa, un conjunt molt bonic amb les il·lustracions del Boutavan. Clar, i en aquest cas sí que estem parlant també de foment de la lectura, d'alguna manera, perquè és un àlbum il·lustrat amb uns textos petitons, molt pocs textos, per tant entenem que adreçat a primers lectors o a nens i nenes que fins i tot encara no llegeixin i que els seus pares els puguin acompanyar en la lectura, no? Sí, sobretot diria que això últim, com a mínim és el que jo penso. És un llibre, doncs, especialment pensat per tenir el teu fill o qui sigui, vaja, una personeta, per dir-ho així, a la falda i, doncs, anar llegint-lo i anar tocant-lo també, perquè és per tenir-la a les mans, no? Ja les il·lustracions, doncs, tenen un pes evidentment molt important, no? Per anar llegint-lo, per anar veient les referències, els jocs que hi ha de significats, de repeticions, de petites rimes, del ritme que hi ha, i tots aquests jocs de llenguatge, que són molt bonics de veure i de llegir, doncs, amb algú petit assegut a la falda, i que, a més, ens descobreixen, doncs, crec jo, d'una manera, doncs, directa i sense intermediaris, es pot dir, descobreixen els petits, doncs, el gust aquest pel llenguatge, pel joc del llenguatge, que és segurament una de les coses, doncs, més boniques que tenim en aquest àmbit i que més, doncs, ens porta, doncs, a la lectura, sí, sobretot a la lectura. Clar, anem passant pàgina per pàgina i anem veient doncs una petita frase, en el cas, per exemple, de la primera, Desperta't bigotet, que ens posa, podríem dir, en antecedents de quin tipus d'animal estem parlant en aquest despertar de la natura de la primavera que tu ens deies, no? Sí, i a més... Digues. Sí. I a més, el bigotet, doncs, està amagat per aquí la il·lustració, no? Aquí, els nens han de trobar-lo, han de trobar-lo.
Una miqueta sí, crec que hi ha una miqueta aquest joc, i llavors doncs, el joc de gaudir de la il·lustració, d'anar veient les referències, el joc que hi ha, que és molt important, no?, entre il·lustració i text, i doncs d'anar descobrint-lo i d'estar doncs, asseguts, mirant il·lustració, llegint el text, repetint-lo, veient com sona, com ressona el text i anar veient aquestes cosetes i és per fent uns tastets així molt petits i molt a poc, trobo jo, i anar gaudint així del llibre. Clar, tu has traduït llibres de divulgació científica, d'assaig, i també alguns llibres il·lustrats, però algú pot pensar, mira, el Francesc en 5 minuts ho ha tingut arreglat, perquè són textos molt petitons. Aquí, diguéssim, el que preval és la il·lustració que ocupa les 2 pàgines d'aquest àlbum il·lustrat, no? Que és un llibre ben gran, no? I, en canvi, el text ocupa molt poqueta cosa, i algú deu pensar, mira, el Francesc, que bé que s'ho ha passat, 5 minuts, traduït i cap a casa. Però no deu ser així, no? No deu ser tan senzill, no? 5 minuts no, 2 minuts no, que va. En absolut. Justament com més concentrat i com és el cas, no?, d'un text doncs, poètic, en aquest cas, tot i que sigui adreçat doncs, a canalla, a petits, que necessàriament el fa que sigui, potser des del punt de vista lèxic, doncs, que sigui més senzill o més a l'abast, tot i que això és relatiu també, no?, perquè quan una lectura es fa amb un gran i es fa una lectura en veu alta, doncs aquest tot se supleix una mica amb l'entonació, amb el sentit que se li va donant, no? Doncs en un text així, en un text tan trebat, doncs com més curt és, més difícil és i més temps et requereix de traduir, no? Perquè doncs has d'anar buscant doncs, de reproduir d'una banda doncs, la sonoritat que hi ha en l'original i de l'altra doncs, el sentit, evidentment, no? Perquè per més que hi hagi doncs, una certa llibertat en un text poètic, doncs, ha de ser una cosa doncs, que hi ha un joc, com deia abans, entre il·lustració i text que s'ha de respectar i que s'ha d'anar seguint, no? És a dir, que és una feina llarga i de molt anar amunt i avall i també en aquest cas la Mònica, l'editora de Coco Books, era algú que també recordo ara doncs, que hi estava molt al damunt i et feia suggeriments i et donava la seva opinió i doncs sí, la traducció la vaig fer jo, però ella també hi va tenir veu i també hi va tenir influència. És a dir, que és una feina llarga i molt bonica i molt agraïda, sobretot quan arriba el resultat final. Clar, com és el cas. Quan hem dit que hi ha una petita frase, 2 paraules, que la primera és desperta't, i després ve una paraula que defineix l'animaló de cada pàgina, per entendre's, no? Aquest, per exemple, bigotet, potetes, bronzidora, són paraules traduïdes literalment del text original o aquí havies d'afegir tu, perquè s'entengui el text, alguna part, diguéssim, de traducció pròpia? Sí, a veure, són sobretot en aquests noms adaptacions. Probablement, el cas de Bigotet, segurament que hi havia alguna referència als bigotis, perquè és un ratolinet que hi ha aquí mig amagat darrere d'una pedra. Ara no recordo exactament com era l'original, no sé si ara el tindria temps de buscar-lo, no, però hi havia, és a dir, a la bronzidora també hi havia alguna referència a alguna qüestió, algun aspecte, doncs, en aquest cas, de l'abella que hi ha per aquí, que també mig amagada entre les flors, no? És a dir, sí que són recreacions del que deia l'original, en molts casos, o en la majoria segurament, però respectant doncs, aquesta referència a aquesta característica dels animals que s'hi van descrivint. Perquè ens entengui una mica la gent que escolta la ràdio, perquè si no és complicat, ara sí que en llegiré un de complet. És a dir, la primera frase que ens situa, ens fa pensar en quin animalet estem descrivint, i després la segona part, que és com un petit poema, en el que es fa referència al clima, etc. No? Per exemple, em situo en una pàgina que em sembla prou bonica, totes ho són, en quant a la il·lustració, però aquesta està carregada de flors, flors que gairebé tapen els protagonistes. Diu, desperta't, orelletes dretes. I diu, el bon temps fa fora el fred i l'herba creix a tort i a dret. Estira les potes, fes un badall, comença a córrer amunt i avall. En aquest cas són els conills, segurament els protagonistes d'aquesta història,
però era perquè ens féssim tots plegats una idea de com va evolucionant el llibre, com tu dius, fins a un final que no volem desvetllar perquè els lectors doncs, arribin en aquest moment, no? Jo volia preguntar-te, quan t'arriba un text com aquests, penses en trucar en algun moment o altre, si és el cas que està viu, a l'autor de l'original per fer-li una consulta o trucar-li o enviar-li un missatge de correu o no es produeix mai aquest contacte? Es pot donar en casos, però amb reserves, diria, a vegades, no? Perquè els traductors pensem en clau de traducció, no? I moltes vegades, no vull dir que sempre sigui així, ni molt menys, no? Però moltes vegades els autors tenen el cap en un altre lloc, no? Que és bueno, com toca, no? Ells escriuen el seu text i no, segurament que no tenen el pensament aquest, no? I llavors hi ha vegades a l'hora de fer consultes, doncs no sempre surt bé, però vaja, sí que es pot donar el cas doncs, que consultis l'autor doncs, per aclarir algun aspecte de la traducció. En aquest tipus de text, menys en principi, perquè no hi acostuma a haver coses... Abans has parlat doncs, que he traduït assajos en l'àmbit científic i aquí, per exemple, sí que recordo doncs, d'haver fet moltes consultes a l'autor per aclarir qüestions de l'original, no? Però aquí no era tan necessari, a més, hi ha la il·lustració. Aquí, sobretot, has d'entendre, per descomptat, el contingut, no? El que s'hi diu, no? Però en el moment de reproduir-ho també t'has de deixar anar una mica i doncs reproduir més, potser, sensacions que no pas la traducció, diguéssim, al peu de la lletra, o més el sentit estricte de les paraules i de les frases, no? I llavors, sí, en aquest cas és menys habitual, vaja, jo no m'hi he trobat mai, concretament, preguntant a un autor d'un tipus de text així, no? Però en altres casos sí que es pot donar el cas. Has traduït ja altres àlbums il·lustrats o altres llibres de literatura infantil, no? Sí, i aquí en tinc un altre de Coco Books, també, que és Somnis del bosc, que és dels mateixos autors, bé, abans ja ho he comentat, em sembla, no? I és molt bonic perquè un és el llibre de la tardor i l'altre és el llibre de la primavera. Desperta en natura és el llibre de la primavera i Somnis del bosc és el llibre de la tardor, diguéssim, o doncs de quan de l'època de l'any que ens convida doncs diguéssim, a recollir-nos, no? Que és doncs això, la tardor i l'hivern, no? I sí, llavors també altres coses, no? I aquests són molt bonics perquè en tinc aquí a casa alguns exemplars, no? I tinc, doncs mira, no fa gaire va néixer una neboda meva i va néixer doncs a la tardor ja gairebé l'hivern i res, li vaig regalar els Somnis del bosc, que és un llibre d'hivern. I si neix algú proper així a la primavera, doncs li regalaré el Desperta en natura, que és un llibre de primavera. Ja ho estàs esperant, eh? Però veritablement és un llibre de regal, eh? És un llibre, si vols quedar bé amb algú, amb algun infant, doncs un llibre com aquests realment fa goig, no? Perquè et volia demanar per les il·lustracions, que a mi m'han sorprès una mica, perquè al primer cop d'ull dius són clàssiques, però no són clàssiques, perquè els protagonistes, els personatges, no són uns dibuixos literals, no? Per tant, combinen, diguéssim, la natura amb els protagonistes, no? Aquí, ara que dius de les il·lustracions, es pot dir que hi ha com una altra història gairebé, no? Ja deia abans, no?, que estan molt relacionats, no?, el text amb les il·lustracions, no? Però hi ha alguns aspectes de la il·lustració que fan com una petita història paral·lela, no? I si ho has anat veient, per exemple, el gos, són tres xiquets, dos xiquets i una xiqueta, no?, que van passejant pels prats, pel bosc, per diferents llocs, no?, i porten el seu gos, no? I de tant en tant es veu com hi ha un joc amb les mirades del gos, no? Que el gos mira enrere, que veu, per exemple, quan diu desperta't, orelles dretes, no? Doncs es veuen els conills que estan així vigilant, no? Que estan mirant els tres nens que passegen i el gos és l'únic que els veu, no? Hi ha un joc de mirades molt bonic, no? I en aquest passeig, en aquest recorregut, i les il·lustracions són, doncs això, molt per anar-les descobrint, per anar veient-hi cosetes, estan plenes de petits detalls, no?
en un altre sóc ara que el que surt Desperta't coloreines, que és una papallona, no? El gos doncs té una papallona al nas. Després hi ha un altre moment en què aparentment estan mirant tots alguna cosa que els ha sorprès, no? I es va creant com una petita història paral·lela a la història principal, que és la que fa, on hi ha el joc entre text i il·lustracions, no? I la veritat és que és això, és una font d'anar descobrint coses i és preciós en aquest sentit, i a més detallets i cosetes que hi ha, que són molt, molt, molt reboniques. I ja me l'imagino ara, si tingués una criatura aquí a la falda, doncs que posaria el ditet aquí i que aniria assenyalant, doncs aquí ara sóc a la pàgina de la granota i es veu el reflex del nen petit a l'aigua, i en fi, que està plegat de petits detalls d'aquests. Efectivament, mirant, vas descobrint sorpreses, vas descobrint coses, i nosaltres que hem mirat una mica el teu currículum i hem descobert una sorpresa que ens vincula o ens relaciona. Tu fas un programa de ràdio. Sí, faig ràdio i a més també hi vaig a parlar de llibres, i aquests els vaig portar un dia, una col·laboració a la ràdio del meu poble, Ràdio La Selva, i res, i la veritat és que tot està una mica comunicat, diria, no? Perquè has d'escriure o traduir, en aquest cas, llibres, i a més llegir-los com a simple lector, vull dir, en molts casos, no? Doncs parlar de llibres és una cosa que la veritat és que és molt, molt agradable i molt, molt bonica, sobretot, òbviament, doncs, quan has connectat especialment a un llibre, i a més poder presentar de tant en tant, com fem avui, doncs coses que has treballat tu i que has traduït tu, doncs la veritat és que, doncs sí, és molt bonic, i ara, en fi, no és ben bé tampoc el moment, no? Però, clar, ara ens podríem estar estona i estona mirant un exercici per si hi ha algun lector que li vingui de gust fer, buscar l'original dels llibres i llavors veure com s'ha fet la traducció, que és una cosa molt xula també. I res, això, que només hi ha una cosa més bonica que llegir, que és parlar de llibres. I escoltar música també, Déu-n'hi-do, perquè em sembla que el títol del vostre programa és Lletra i Música. Sí, aquest és un programa que faig jo i que el que et deia de la divulgació del programa de llibres, una col·laboració amb el programa dels matins de Ràdio La Selva, que és la cafetera, el magazín matinal de la ràdio, i aquí vaig un dia, doncs, cada 15 dies a presentar llibres, i a més em faig un altre de tant en tant, que es diu Lletra i Música, que són lectures, per exemple, moltes vegades també. Altres vegades són programes, doncs, amb guió, que expliquen històries relacionades amb les cançons que escoltem, i sí, tot això faig, i res, que és molt... Suposo que no cal que t'expliqui, no?, com és la ràdio. Sí, i tant. No, però a més afegint-hi això, doncs la feina de traducció, que aquí està la feina, no? Francesc Massana, escolta, enhorabona per la proposta Desperta't Natura, de Karen Jameson i Marc Botavan, editada per Coco Books, que avui ha omplert de contingut el nostre programa radiofònic. Gràcies per acompanyar-nos. Encantat, i res, i fins una altra. Adéu-siau. Vinga, adéu. Ràdio Vilafranca, la vostra